Sobre el mar no son los mateixos que sobre terra. En aquest punt que està deixant anar l'aigua i l'aigua, perquè puguem veure
fabricats de manera molt lleugera, però molt robusta, per exemple. Poden fer servir titani, fan servir fibra de carboni, fan servir Kevlar, el Kevlar és per aquest aspecte. Perquè ens consta que hi ha molta gent amb paraigües a la platja de Mataró, i saludarà
Mira, podríamos escuchar, podríamos escuchar que nos podía. Hablamos con Alex Marcés, muy buenos días, ¿qué tal se ve Mataró desde arriba, Alex? Desde abajo, mucho ambiente a pesar del tiempo variable. Yo quiero que des un saludo a la gente de Noticias de Toda la gente aquí preparada para ver la situación que ha terminado. Evidentemente, Alex ha saludado, ¿eh? Alex us saludava, evidentment, de les costes, les comunicacions entre el terra i els pilots que hi ha a dalt, però aquesta ha estat l'exhibició de l'Àlex Marcés, que està fent ja les seves últimes passades, un quart de 12 i ara 6, fins ara, els Paramotors Barcelona i Acrobàcia, Àlex Marcés. Els propers en venir a Skydive amb Núria Brava, quan estem veient les últimes passades de l'Àlex Marcés. A Skydive amb Núria Brava, que és el proper que... Bueno, yo ya te veo, entonces cuando acabe la película o lo que sea. O de la cámara. Ah, sí? Bueno, vull retransmetir. ¿Qué tal? Directe, jo crec que sí. Molt bé, fantàstic, eh? Fa un dia al·lucinant.